La Patrulla Verda de Cambrils és una de les més antigues de tot l'estat espanyol. Creada l'any 1992, els integrants d'aquest departament policial s'encarreguen dels temes relacionats amb l'activitat rural, així com també qüestions vinculades a la flora i fauna del territori. Fa 3 anys que aquesta dotació va reobrir l'Oficina del Pagès, un equipament situat a la cooperativa de Cambrils i que busca facilitar els tràmits dels professionals que es dediquen a la terra. Segons els agents, es tracta d'un servei de proximitat que facilita certes accions, com ara la interposició de denúncies. Hem de pensar que el pagès normalment és una mica reaci a presentar, a desplaçar-se a una comissaria, Mossos d'Esquadra o policia local a presentar denúncies per un fur o per un robatori, però sí que quan venen aquí a la cooperativa a descarregar els seus productes, doncs tenen l'oficina al seu costat, saben que estem aquí els dimecres a la tarda, i aquí és un punt que rebem informació de la realitat del que està passant al terme en quant a robatoris o qualsevol altra dada d'interès, furgonetes sospitoses, i agafem permisos de crema, els pagesos quan han de cremar la rama, per no desplaçar-se a l'Ajuntament, o és moltes vegades gent gran que via internet doncs no se n'en surten, doncs venen aquí nosaltres els omplim. Davant l'episodi de pandèmia, els robatoris al camp han baixat, una situació que s'ha notat en aquestes instal·lacions. A Cambrils tenim la sort aquesta, no? de disposar d'aquesta unitat de vigilància. No estem 24 hores, però som 4 agents, però sí que fem tots de matí, tarda i nit, alternatius, i al tenir la zona rural relativament vigilada, en comparació amb altres pobles del voltant, que o no tenen policia local o cobreixen agents de Mossos d'Esquadra, que cobreixen moltes poblacions, doncs aquí a Cambrils tenim un número de robatoris molt inferior. Aquí teníem típics furs de collita, estem ara, per exemple, doncs està la mandarina, passem la garrofa aquest any ha anat bastant cara, sí que hem tingut algun episodi de robatori com cada any, però bueno, són poquets, són casos aïllats. L'Oficina d'Atenció al Pagès obre setmanalment, cada dimecres de 6 a 7 de la tarda.